Com ja he dit, tenim molta experiència en l'Ajuntament i per això hem assistit i assistim a moltíssims actes on hi ha presència de protecció civil. Som conscients de que qualsevol persona que treballa de forma altruista, i en aquest cas protecció civil, és per a treure's el barret i el xapó. Dit això, dit aquesta qüestió prèvia, pensem que quan hi ha una disparitat de criteris, on hi ha diversitat d'opinions, potser el més convenient no és vindre a un ple a fer una comissió. Però anem a ser positius i anem a fer una proposta. En les comissions ordinàries, i sobretot anem a fer la proposta per a evitar que proliferen les comissions especials com si foren rebollons o setes o bolets. Trobem que la forma de funcionar raonable, lògica, democràtica i econòmica i funcional és per evitar aquesta proliferació de comissions. Hi ha unes comissions ordinàries, 2 per mes, en les quals se poden inserir temes. De la mateixa forma que vostès han obligat a fer un ple i a incloure uns punts, vostès també podran obligar a insertar uns punts en les comissions ordinàries i a més, en les comissions ordinàries, allò normal és que van els regidors a la comissió, però la legislació vigent, i jo no me la sé de memòria, ve a dir alguna cosa com que són lliures de convidar a les persones que tinguin un criteri més elevat, perquè sabem de tot un poc, però els regidors no sabem de tot en profunditat, i jo llançaré aquesta proposta. Retiren aquesta proposta i presenten-lo en una comissió ordinària. Sempre tindran la possibilitat de que si l'equip de govern, que és molt roïn, no es fa cas, demanar la creació de la comissió. I si no, doncs estalviem tot aquest muntatge. Vull dir, crec que és prou normal que vostès, en les ferramentes que es donen el ROF i el ROM, diguen introduïu aquest punt en la comissió ordinària i creiem que perquè tenen un criteri més elevat o més especialitzat, que vinga fulanito, menganito i sotanito. I els altres, potser també poden plantejar que d'acord amb el nostre criteri se podria convidar a participar en la comissió ordinària en aquest punt de l'ordre del dia a tals persones. Perquè vegin que quan estava en l'oposició el meu partit feia propostes, encara que ara està un poc amnèsic el Partit Popular i no recorda que feien propostes, però els estem llançant aquesta proposta. Per favor, no votem això. Crec que no hem de fer ni espectacle ni plens perquè n'hi ha desacord sobre temes i tractem-lo en les comissions ordinàries convidant a qui siga necessari i ja està. Crec que és una proposta assumible per el Partit Popular i per tot el plenari. Ara queda en la seva banqueta decidir si continuen en l'obsessió de que proliferen les comissions com si fos una epidèmia o canalitzem els temes via comissió ordinària. Ahir els deixo aquesta proposta, a veure què diuen.